Per una banda, el foco d'atenció ja no està allà, però el problema segueix estant. I aleshores, bueno, doncs sí que és una cosa que s'ha quedat allà, bueno, a Atenes, també, bueno, a tots els països que estan acollint o on han arribat refugiats. Són llocs on el conflicte continua, però diguéssim que ja no importa, ja no està de moda, no? És un tema que ja no està de moda, ja no importa els mitjans. A més, havia vist com una altra cosa que mai s'explica, però que realment ella es dona compte d'això, que és tot el tema de la relació entre els voluntaris i els refugiats, tot el tema de les amistats que sorgien, tot d'històries, entre cometes, diguéssim, dintre d'aquesta situació complicada, tot d'històries boniques, històries d'esperança. I aleshores això li va impactar molt també i va dir, tot això, tot aquest dolor, tota aquesta pobresa, tot aquest problema, però també tota aquesta bellesa que ha trobat ella, s'ha d'explicar al món perquè és una cosa que encara no s'ha explicat. La solidaritat i la caritat i tot el que pot venir de les ONGs és un factor fonamental perquè sí, els governs que hi ha per aquí a Europa almenys, que és la situació que més o menys puc conèixer, no ho estan posant fàcil en aquest sentit i sí que és cert que les ONGs i sobretot els voluntaris, bueno, no vull treure el mèrit a les ONGs, o sigui, tant les ONGs com els voluntaris que diuen sí i van ajudar, són un factor fonamental per tot això, és a dir, a part de que, bueno, estan absolutament desbordats, però són un factor importantíssim, si no estiguessin ells, doncs, no sé, realment no se m'acudeix què passaria amb els refugiats, o sigui, estaria fatal la situació. Jo crec que hi ha com un doble sistema, no? La societat civil demana una cosa i en canvi els estats sembla que no ho fan i després hi ha una part de la societat civil que són els que acaben sent els voluntaris que es Ja, desplacen, no? sí. Bueno, aquest és el problema també que hi ha, que més enllà d'això també hi ha part de la societat que no vol acollir també. O sigui, si no, seria tot potser més senzill. No et sé molt bé dir, diguéssim, fins a quin punt és culpa dels polítics, que segurament tenen part de la culpa, i fins a quin punt és que no tothom vol acollir. El que m'ha sorprès és que la gent, o sigui, que els refugiats veuen o es fixen o es queden amb la part positiva de la persona concreta que l'ajuda, més enllà de que la situació sigui complicada, eh? És a dir, encara que, bueno, potser, segurament, si jo estigués a la seva situació, m'estaria queixant i m'estaria, saps? No. Bueno, sí, queixant de tot i de que no m'estan oint i de que... Però aquesta gent, doncs, en canvi, això, doncs, es queden amb lo bo. Això és el que... També et dic, que hi haurà de tot, però el que jo he viscut és això, no? La gent amb la que m'he trobat ha sigut això.